Hola a tothom. Hola. Encara queden alguns seients buits, així que si seieu serà meravellós. I si us voleu quedar drets o dretes, doncs també perfecte. Us volem agrair primer de tot que estigueu tots i totes aquí. Gràcies un cop més per ser-hi, gràcies pel vostre escalf en aquest fred dia d'hivern. Aquest acte vol ser una commemoració, ja que, com sabeu, avui fa just 80 anys les tropes franquistes van entrar al Baix Llobregat i també a Cornellà. Faig un petit relat dels fets d'aleshores. La nit del 24 al 25 de gener del 39 havia de ser la darrera nit republicana del Baix Llobregat. A la riba dreta del riu hi havia les tropes franquistes i a l'esquerra les tropes lleials al president Azaña. Les tropes franquistes, que comptaven entre les seves files amb soldats italians i alemanys, encenien fogueres, que eren vistes des de la riba esquerra. Malgrat els republicans havien volat els ponts que creuaven el Llobregat des de Martorell fins al Prat, i malgrat s'havia enviat les darreres persones mobilitzades de l'exèrcit republicà a fer trinxeres a la riba esquerra del riu per defensar-lo, per fer front a l'enemic, per mantenir la defensa de Barcelona, les tropes franquistes aconseguien travessar-lo per diversos punts. El Llobregat no seria el Manzanares. Alguns testimonis afirmen que una part de les tropes feixistes van travessar el riu per un pont de fusta que van construir a l'alçada de l'antic pont de Sant Boi. A primeres hores del matí del 26 de gener del 39, les tropes de la 50a Divisió Marroquina i els raqueters entraven a Cornellà pel carrer Rubió i Ors. No hi va haver aclamacions, no hi va haver benvingudes. Part de la població havia estat refugiada en els refugis. N'hi havia, per exemple, un a l'Escola dels Pins i un altre a les Aigües. Tot i que hi va haver gent que es va negar a marxar de les seves cases malgrat l'entrada imminent dels soldats. Immediatament després de la caiguda de Cornellà ho feien l'Hospitalet i finalment Barcelona, el mateix dia 26, sota el comandament dels generals Solchaga i Yagüe, aquest darrer altrament conegut com el carnicero de Badajoz, ja que fou el responsable de l'assassinat de 4.000 civils i militars en aquesta ciutat, tots ells defensors de la Segona República. Com tots sabeu, era l'inici d'una etapa de repressió, de mort i d'exili. 191 cornellanencs ja havien mort o desaparegut als fronts militars durant la guerra. A partir del 39, 200 cornellanencs més varen ser processats i empresonats o integrats en unitats de càstig. Els considerats desafectes al règim eren obligats al treball forçat en els camps de concentració situats arreu de la geografia d'Espanya. 5 cornellanencs varen ser afusellats al camp de la Bota i molts baixllobregatins que es varen exiliar a França varen ser deportats als camps d'extermini nazis. L'ombra negra del franquisme va caure a plom sobre el país, sobre Cornellà també, evidentment, i a l'eliminació física de l'adversari polític, la forma més típica de repressió, s'hi afegia un ferri control social a través de delacions i informes, una depuració de professionals i funcionaris i la prohibició d'associacions polítiques i culturals, tot plegat sota el control dels falangistes, de la Guàrdia Civil i de la vella oligarquia local. La por, la revenja, la paràlisi social van dibuixar un Cornellà gris marcat per la fam, marcat pel racionament i pel treball gairebé en règim d'esclavatge a les fàbriques, pel treball infantil i per la imposició del nacionalcatolicisme com a marc de les relacions col·lectives. No ens volem estendre més en els relats dels fets, perquè ens hi podríem estar fins demà, com sabeu. Com dèiem,
Avui volem recordar i commemorar aquella data, el 26 de gener del 39, i hem explicat uns fets, molt breument, que malgrat formar part de la història de la nostra ciutat, potser alguns de vosaltres no coneixíeu. I és que ens hem de preguntar, tots i totes les cornellanenques, per què encara ara costa tant abordar aquesta temàtica des d'algunes institucions, en aquest cas des de l'Ajuntament de Cornellà, que amb la seva inacció ens vol deixar orfes d'una part molt important de la nostra història recent, en una clara demostració de nul·la voluntat política al respecte. No tingueu cap dubte que, com hem fet en diverses ocasions i seguirem fent, reclamarem justícia, reparació i record per les persones que van patir la guerra i el franquisme a Cornellà, en un marc de polítiques públiques de memòria que han de ser, sens dubte, molt millors del que són ara. A banda d'això, de fer aquest record i aquest repàs històric petitet, volem posar sobre la taula una segona qüestió i per això ens ajudaran els ponents que avui tenim aquí amb nosaltres. Els agraïm moltíssim que estiguin aquí, especialment a l'Òscar, que ve expressament d'Andalusia. Gràcies. Volem dir que la lluita contra el feixisme i contra l'estat totalitari segueixen sent necessàries a dia d'avui perquè tots hem estat testimonis molt recentment de l'alça del feixisme, tant fora com dins de les institucions. Hem vist agressions als carrers per part de grups de neonazis, encara que això no és una cosa nova i ja fa temps que succeeix aquí i a moltes altres bandes. Hem vist agressions dels mateixos cossos de seguretat de l'Estat. Hem vist l'eclosió de discursos nacionalistes exacerbats, masclistes, homòfobs, racistes i d'apologia i blanqueig del franquisme, que han protagonitzat els vells i els nous partits de la dreta i l'extrema dreta espanyoles. Hem vist empresonaments preventius salvatges, que són una clara vulneració dels drets fonamentals. Hem vist segrestos de periodistes i polítics per part de la policia. Hem vist que la crítica, la dissidència i les lluites col·lectives són castigades i reprimides i la llibertat d'expressió ja no és tal en aquest país. Així doncs, volem reivindicar i dir que existeix un petit fil, que va des de l'any 36 i fins a dia d'avui, perquè la lluita dels nostres avis i àvies, dels avis i àvies cornellanencs, contra el feixisme és també la nostra, malgrat, òbviament, els contextos són diferents. Cornellà va ser antifeixista, ho és i ho seguirà sent. Doncs bé, crec que hem fet un petit part introductori explicant per què us hem convocat avui aquí i ara us presento breument les persones que intervindran. Per una banda tenim el Jesús, el Jesús és fundador de La Directa i ara mateix n'és editor, un dels diaris que ens aporten llum en molts temes que la premsa tradicional no toca. Benvingut, Jesús, i gràcies per ser-hi. A la meva esquerra tenim la Núria Alcaraz. La Núria és membre del secretariat nacional de la CUP des d'inicis de l'any 18. La Núria és sociòloga i experta en igualtat i qüestions de gènere. Gràcies, Núria, i benvinguda. Finalment, tenim amb nosaltres l'Òscar Reina. Com dèiem, Òscar ha vingut expressament des d'Andalusia. L'Òscar és secretariat del SAT, és portaveu del SAT, el Sindicato Andaluz dels Treballadors i les Treballadores, un sindicat que és alternatiu, que és assembleari, anticapitalista i que ha patit com cap la repressió de l'Estat. Per part meva, això és tot. De nou, gràcies a tots per ser-hi i gràcies als tres convidats per venir i compartir aquest dia avui amb nosaltres. Gràcies. Bé, moltes gràcies per convidar-nos i per fer-ho en una plaça pública, aquests llocs que sobretot no hem de perdre, els llocs, els espais públics on trobar-nos i comunicar-nos. I bé, intentaré
fer-vos una petita radiografia, anàlisi de la situació actual del feixisme, de l'extrema dreta a Catalunya. Quan la companya ens deia hi ha un fil conductor del 36 fins a l'actualitat, on seguim resistint, doncs també hi ha un altre fil conductor de l'extrema dreta, del feixisme, que explica en quina situació estem ara a partir de la transició. Quan ens preguntem què passa en alguns ajuntaments o en algunes institucions governades pel Partit Socialista, per què no hi ha cert enfrontament o cert posicionament clar en relació al que queda i està ressorgint actualment del feixisme i d'aquelles generacions, doncs principalment té una resposta, que és que hi va haver un pacte. Del pacte del que en diem del règim del 78, del pacte de la transició, en podem explicar moltes de les coses que estan passant ara. En aquell moment, perquè el règim es volia perpetuar i continuar, doncs sota l'amenaça va aconseguir que no hi hagués cap mena de conseqüència per tots els crims que havien comès durant dècades, i no només això, sinó que aquells que els havien comès tinguessin una sèrie de beneficis, de pleitesies, de seguretat econòmica en el seu futur, i això es va articular de tal manera que molts dels responsables del franquisme, no només en les capes superiors de la jerarquia franquista, sinó en capes secundàries o tota aquella gent que havia treballat pel règim, doncs va aconseguir en la transició recol·locacions, places del funcionariat, que els hi atorguessin llicències d'estructures econòmiques que controlaven en aquell moment l'Estat, que quan es van fer privatitzacions de certs serveis públics o d'algunes empreses que a finals del franquisme i a començament de la transició estaven en mans de l'Estat, aquestes empreses fossin controlades en els seus consells d'administració per persones adeptes al règim, que se'ls va agrair aquests 40 anys de franquisme, se'ls va agrair donant-los places a consells d'administració amb sous de 10.000, de 15.000 o de 20.000 euros al mes. Tot això va construir un magma d'interessos, de relacions, que en l'actualitat hem pogut anar veient com torna a aflorar. En aquell moment tot allò es va fer per aconseguir un cert silenciament, que tota aquella gent no molestés massa per la nova imatge que l'Estat volia transmetre a la comunitat internacional i els interessos del gran capital empresarial mundial, però a l'actualitat tot aquest magma es remou i torna a ressorgir amb força quan veu amenaçada o intueix que podria estar amenaçada aquest statu quo, ja no de la distribució territorial de l'Estat i vinculat amb el tema de Catalunya, sinó també l'statu quo del repartiment de la riquesa. Ells estan en unes posicions de privilegi i aquestes posicions de privilegi les volen seguir defensant. Quan comencen a produir-se algunes de les principals manifestacions a Barcelona, sobretot, en contra de tot el que va passar l'any 2017, amb el referèndum i el postreferèndum, comencem a veure que la coordinació i l'articulació de tot aquest moviment de la dreta i de l'extrema dreta en contra del referèndum és una articulació que es fa des de les elits econòmiques. Comencem a detectar els periodistes que ens movem al voltant de tot aquest moviment de la dreta i l'extrema dreta i comencem a observar-lo, què fa, d'on venen, qui són, ens adonem
que aquest feixisme creixent s'articula sobretot als barris alts de Barcelona, no? Tots els quadres de comandament i de coordinació d'espais com Societat Civil Catalana o d'altres cèl·lules que comencen a coordinar i a crear ponts entre les estructures que ja existien de partits polítics com PP o Ciutadans amb noves estructures de grupuscles d'extrema dreta més clàssics que comencen a créixer i articular-se. Tots aquests quadres provenen de les elits econòmiques vinculats a alt funcionariat de l'Estat i algunes empreses multinacionals que reben finançament i que ajuden a fer créixer tota aquesta maquinària. Veiem com, de fet, el que acaba passant és que tot aquest submunt de pleitesies i d'interessos que venia del franquisme comença a donar capacitat econòmica, organitzativa, d'infraestructura a tot un món més marginal de l'extrema dreta que podríem vincular aquí a Catalunya amb l'entorn de Plataforma per Catalunya, el que quedava de Plataforma per Catalunya i altres grupuscles tipus la Falange i altres grups més marginals, i comencen a fer-los créixer, no? Es genera una sinergia dels espais més amplis, més mediàtics de la dreta i l'extrema dreta amb aquests grupuscles més marginals perquè necessiten alimentar que en el carrer hi hagi conflicte. És a dir, quan Ciutadans contínuament fa referència a la fractura social i al conflicte al carrer a Catalunya, necessita que hi hagi persones que a nivell de carrer s'enfrontin i hi hagi violència física contra gent que ells després qualificaran com a ciutadans anònims que s'enfronten perquè tenen diferències polítiques. Aquests ciutadans, aquestes individualitats que en principi no tenen identificació i no se sap qui són persones perfectament identificables amb una trajectòria claríssima vinculada a grups d'extrema dreta que fins ara eren marginals i que ara estaven rebent tot aquest finançament i tot aquest suport per part dels grans partits de la dreta i l'extrema dreta o Ciutadans o Partit Popular en aquest cas. Veiem com alguns municipis petits, aquests grupuscles que eren de 4, 5, 10 persones que no tenien cap representativitat, reben diners, reben una plataforma mediàtica d'expansió del seu discurs que els presenten els grans mitjans de comunicació com Telecinco, com Antena 3, com La Sexta, com 4, els hi fan d'altaveus i individus que alguns d'ells els coneixem perfectament, sabem qui són, sabem la seva trajectòria, individus que porten tatuades esvàstiques, perquè us situeu una mica del perfil de personatges que són, apareixen en grans televisions que tenen 3, 4, 5 milions de persones que els veuen explicant que ells són ciudadanos que lo que quieren es libremente expressar-se, deconstrueixen tota una realitat per construir-ne una altra a partir d'una estructura de grups que són d'ideologia neonazi i que intenten traslladar la idea a la població de que, bé, coses tan falses com el fet de la gent que és castellanoparlant s'ha de sentir identificat més amb ells que amb la gent que és catalanoparlant. Aquesta idea l'han intentat estendre i per la gent que som fills de la immigració, fills de gent que va venir de Jaén, com és el meu cas, o d'altres ciutats de l'Estat, doncs és una idea que ens sembla absolutament artificiosa i que intenta ocultar la realitat que s'amaga darrere d'aquests grups, que són grups que treballen al marge
del tema de la realitat territorial de l'Estat i del tema de l'autodeterminació i de Catalunya en aquest cas, pels interessos de les oligarquies, de les grans empreses, de la gran patronal, no? I això és el que han intentat fer amb aquests grups, no? Els han fet créixer, els han fet empoderar, els hi han blanquejat la seva violència amb aquestes grans plataformes mediàtiques i han intentat que la gent tingués por de plantar cara en aquests grups, d'enfrontar-se en aquests grups, d'assenyalar-los, per tal que aconseguissin socialitzar en l'espai públic el seu discurs, el seu relat i la seva presència. Majoritàriament aquesta estratègia ha fracassat en la majoria de municipis de Catalunya, no han aconseguit aquest relat, aquesta realitat no l'han aconseguit plasmar en els barris i en els municipis, més enllà del que apareix en les televisions, que des del meu punt de vista és una realitat artificiosa absolutament. Han fracassat en aquesta estratègia, però l'empoderament que els hi han traslladat en aquests grups ha fet que ells mateixos ja volguessin volar sols una mica, no? El creixement de Vox, en el cas dels grups que estan més o menys articulats actualment a Catalunya, que sorgeixen principalment de totes les cèl·lules dels GDRs, dels grups que s'han dedicat a arrencar llaços grocs i a arrencar simbologia independentista a Catalunya els últims mesos. D'aquests grups és d'on s'articulen les principals cèl·lules de Vox a Catalunya, tant a Terrassa com a Mataró, com a Girona, com a municipis de la costa de Tarragona. Doncs aquests grups han crescut precisament perquè han estat alimentats per Ciutadans, per PP i per tota la maquinària comunicativa que ells controlen. I actualment el que pretenen és continuar amb el conflicte. No és que a Ciutadans no li interessi l'existència de grups que fan violència al carrer i que amenacen i que s'enfronten, sinó que el que no li interessa és que la gent pensi que són seus, que són de Ciutadans, perquè Ciutadans juga a una altra lliga en la que intenta blanquejar molt més la seva realitat i el seu discurs, però li interessa que existeixi aquesta violència. Per tant, des de darrere estan coordinats, des de darrere hi ha comunicació i hi ha sinergies claríssimes entre Ciutadans i Vox i es reparteixen una mica el terreny de joc i es reparteixen el tipus d'accions que fan cadascun i s'articulen, es coordinen en espais com Societat Civil Catalana. En allà estan tots ells molt còmodes i molt coordinats, però després quan apareixen a televisió es desmarquen, diuen que uns no tenen res a veure amb els altres, intenten blanquejar-se o distanciar-se uns dels altres, però la realitat és que funcionen com una maquinària de vasos comunicants que es necessiten una a l'altra per construir una realitat a nivell de confrontació i els altres, els de Vox, per atacar a Ciutadans suposadament perquè són massa soft o massa light. La realitat és que funcionen com a vasos comunicants i que s'haurà d'estar molt pendent de veure com aquestes estructures que els comuniquen entre ells i que els articulen evolucionen els pròxims mesos i no pensar que funcionen per separat, sinó que tenen un objectiu comú de coordinació i d'organització entre ells. I si voleu, després si hi ha preguntes o qualsevol cosa seguim parlant. Passo la paraula a la Núria. Moltes gràcies per haver-me convidat. Em fa especial il·lusió estar aquí a Cornellà en un dia com avui. D'una banda, com a membre del Secretariat Nacional de la CUP, és imprescindible mostrar agraïment i reivindicar totes les candidatures transformadores i d'esquerres que des de baix construïu municipalisme. Des de la CUP creiem que aquest municipalisme és precisament un dels dics de contenció del feixisme a casa nostra
i per tant doncs, seguirem reivindicant-lo i extenent-lo arreu, però sobretot també fa especial il·lusió estar aquí com a dona i com a dona feminista parlant d'antifeixisme. Crec que és molt interessant perquè normalment els discursos antifeixistes més clàssics i potser d'altres, parlant de fa 10 anys, la lluita antifeixista potser més combativa o la que tenim en ment estava molt masculinitzada, tenia una imatge molt combativa, molt potser que a vegades allunyava a la gent normal d'aquesta lluita diària que hem de fer contra el feixisme. No sé, penso en els típics cartells que vèiem abans d'homes encaputxats o com amb un posat molt combatiu, que potser no feia amable o no feia que l'antifeixisme s'interpretés com una cosa de totes. I en definitiva l'antifeixisme és una cosa de totes perquè ens afecta a totes. I com a dones, doncs especialment. Una mica el que jo us volia explicar és d'una banda com ens afecta a les dones treballadores el feixisme, l'auge del feixisme des de Vox fins a l'ultradreta i al carrer, i no només a les dones sinó a altres col·lectius com les persones migrades que també havien estat excloses una mica de l'antifeixisme més clàssic o no s'havien visibilitzat com una de les puntes de llança per combatre'l. Llavors, en aquest sentit, us parlaré d'una campanya que ha sortit fa poc des dels col·lectius feministes del territori. Aquesta campanya es diu Feministes Antifeixistes i el que fa és una mica això, visibilitzar per què el feminisme ha de ser un far i ha de ser una punta de llança en la lluita antifeixista. D'una banda perquè Vox, el primer que ha assenyalat, ha sigut la llei de violència masclista. Ha anat directament a atacar un del que semblava un suposat consens dins de l'estat espanyol, que era que s'havien de preservar els drets de la meitat de la població, de les dones, des de les institucions. Això ho han posat en qüestió, ho han posat en dubte. I és que, com ens explicava el Jesús, el feixisme és una arma també del capitalisme i dels grups, diguéssim, de les classes dominants més assentades per mostrar la seva cara més terrible, la seva qüestió més directa, de manera que ells ja no semblen tan radicals o com tan, diguéssim, destructors de tots aquells drets que havíem anat conquerint, les classes populars, les dones, sinó que donen aquesta feina més bruta en el feixisme. Qüestionant qüestions com la llei de violència masclista i tots els recursos que necessitem les dones per sobreviure davant dels atacs masclistes que vivim dia a dia, el que estan provocant és que en comptes de posar el focus de la nostra atenció en la conquesta de drets i en les mancances que tenen aquestes lleis, perquè en tenen moltíssimes, no només fa falta veure el cas de la manada i com es va portar des dels tribunals i tot plegat, en comptes de que el moviment feminista o que la població en general estigui atenta a què passa amb aquestes lleis i què és el que no està funcionant, el que estan provocant és que ens qüestionem l'existència d'aquestes pròpies lleis i que estiguem resistint i una mica a l'espera i generant debats als mitjans de comunicació de si fa falta una llei de violència masclista, si no, vull dir, això és absurd i és la trampa una mica on ens porten aquests discursos i l'objectiu de Vox, entenem, perquè de fet Ciutadans també ja portaven al seu programa qüestionar la llei de violència masclista. Ara sembla que no, ara sembla que ells estiguin en una centralitat i que puguin contenir una mica tot això quan és totalment fals. El mateix amb el dret al propi cos, el dret a decidir sobre si volem ser mares o no. El Partit Popular no fa tants anys proposava una llei que es carregava totalment el sistema i el dret a l'avortament. Sembla que ho haguem oblidat i sembla que ara siguin el feixisme qui ho estigui tornant a posar sobre la taula quan el que està fent és fer-ho, utilitzar el que semblava un reducte, fer-ho amb discursos molt més directes, de manera que el Partit Popular pot tornar a recuperar aquella centralitat o aquell benestant o aquell d'això dins de l'estat espanyol. Al final estem davant de la crisi del règim del 78 i
el capitalisme, les elits dominants, l'oligarquia de l'estat espanyol necessita de nous mecanismes per fer front a tot plegat, i un d'ells és el feixisme. El mateix, no? També des del feminisme abordem tota la qüestió, tots els atacs que el feixisme genera a les persones LGBTI. El feixisme qüestiona que hi puguin haver altres orientacions sexuals més enllà de l'heterosexualitat obligatòria, i en aquest sentit és important que l'antifeixisme també sigui en clau LGBTI i en clau de totes aquelles coses que surten del que s'estableix com a normalitat. Al final també els grups d'ultradreta ataquen o són els que han provocat més agressions cap a persones mariques, cap a persones trans, i per tant hi ha d'haver aquesta resposta per part del feminisme. I si utilitzem potser un antifeixisme més clàssic que oblida totes aquestes altres identitats, que oblida ser més amable o ser més inclusiu en totes les lluites, doncs no ho aconseguirem. I és per això que aquesta campanya el que fa és dir que les feministes estem aquí per combatre el feixisme, tant des dels carrers, des de l'acció directa, com també des de l'hora de generar fronts amplis, que al cap i a la fi és el que hem de fer per combatre el feixisme, no? Fronts amplis, democràtics, pels drets civils, polítics, socials. Ho podem fer des de les institucions, ho podem fer des del carrer, però no heu d'oblidar que les feministes hi hem de ser i hem de posar aquesta visió en perspectiva de gènere de tot el que suposa el feixisme a les nostres vides. De la mateixa manera, des de l'esquerra independentista i des de la CUP apostem fortament per la vaga feminista del 8 de març, perquè creiem també que és un dels dics de contenció del feixisme. Va haver-hi el 15M, que va ser, s'ha parlat moltes vegades com d'un dels moviments que va contenir el feixisme a casa nostra, va crear xarxes de suport, va generar il·lusió per una alternativa, que potser és una mica el que ha faltat a altres països d'Europa, on el feixisme està, diguéssim, més arrelat o que ha tingut més veu. Nosaltres vam tenir la sort, vam ser nosaltres mateixes també les que ho vam fer, de veure que hi havia una alternativa que s'havia de construir des de baix, des de l'esquerra i per totes les persones. Això ho va fer el 15M, també ho ha fet el procés independentista, generant des de baix totes les consultes, tot el discurs del dret a decidir, el dret a emancipar-nos des de nosaltres mateixes, i també ho ha fet el feminisme. Aquest darrer any hem vist, aquests 2 darrers anys, la vaga feminista de l'any passat com a primera vaga general, on no només es tractaven els temes laborals, sinó també els temes més quotidians i del dia a dia, posant les cures al centre, reivindicant tots aquells treballs que havien estat oblidats, tots aquells treballs que principalment fan dones, treballadores i a més migrades, de manera totalment gratuïta, precària i invisibilitzada. Aquesta vaga feminista per nosaltres és un exemple de com podem combatre el feixisme, creant xarxes de suport des de baix, creant comitès de vaga on totes les persones hi siguin partícipes i fent un discurs no només resistencialista, no només de ostres, arriba el feixisme, quina por, com ho fem, que no arribi, sinó anant més enllà, conquerint drets, portant el discurs més enllà d'on el volen portar ells. No fem una vaga feminista per defensar la llei de violència masclista del 2004 de l'estat espanyol, que sabem que ha estat totalment obsoleta i que no garanteix els drets de les dones que hem sigut agredides. Al contrari, el que hem de fer i el que volem fer des de la campanya de l'esquerra independentista, Feminisme per canviar-ho tot, és parlar de drets, de tots aquells drets que encara hem de conquerir i d'aquesta manera superar els discursos on ens volen portar. En aquest sentit, volem parlar de la feminització de la pobresa i del que necessitem per fer-hi front. D'una banda, revertir totes les retallades de l'austericidi, parlar de serveis públics, perquè parlar de feminització de la pobresa és parlar de la necessitat que tenim, de tot el desmantellament del sistema sanitari ha recaigut a les dones. Tot allò públic, tot allò que era de totes, quan se'ns destrueix, qui acaba fent-hi front o qui acaba resolent-ho és de manera invisibilitzada totes les dones, totes les persones treballadores amb el treball gratuït que porten a tot això.
A la vegada, doncs, parlar d'habitatge també. La crisi de l'habitatge afecta especialment a les dones. Si les dones som les que estem més empobrides, especialment mares solteres, dones migrades, doncs també tota la lluita per l'habitatge és lluita feminista i és lluita antifeixista. I és això el que volem posar al centre amb aquesta vaga feminista, que a la vegada també lliga en el context que comentaven els companys i les companyes d'uns judicis totalment desproporcionats, totalment antidemocràtics que tenim aquí ara mateix i l'oportunitat d'una vaga general també que posi al centre d'aquests judicis la conquesta de drets laborals, de drets polítics, socials i civils que han sigut totalment vulnerats i a la vegada també, com us comentava abans, com a dic de contenció del feixisme, tenim el dret a l'autodeterminació, tenim la construcció de la república i des del feminisme i des de la CUP creiem també que teixir aliances entre les diferents lluites el que fa no és dividir-les sinó multiplicar-les i en aquest sentit apostar també per l'autodeterminació, per autodeterminar-nos com a dones, com a classe i com a poble serà també una sortida del feixisme, perquè autodeterminar-nos és decidir entre totes com fer front col·lectivament i des de baix a les diferents qüestions que tenim. I aquesta és la millor eina que tenim contra els discursos feixistes, contra rumors cap a les persones migrades, que també cal posar en valor, o una altra de les qüestions que aquest any han ressorgit amb força és l'autoorganització de les persones migrades, que siguin elles mateixes les que posin al centre les seves necessitats i es visibilitzin com a lluitadores antifeixistes, sortint una mica del clàssic aquest d'home blanc, molt fort, heterosexual, que combatia als carrers l'antifeixisme, potser d'una manera que no acabava d'interpel·lar tothom o que ens feia sentir com, hosti, aquesta lluita potser no va amb mi o no sé com col·laborar-hi, doncs donar-hi la volta i veure que l'antifeixisme el podem construir des del municipalisme, des dels comitès per la vaga feminista, des de les vagues laborals, des dels centres de treball, des de tots aquests àmbits estarem generant aquestes xarxes de suport, aquestes noves reivindicacions i conquestes de drets per tombar el règim del 78 i construir una república que valgui la pena ser viscuda. I res, no sé, després podem anar comentant, però jo ho deixaria aquí i moltes gràcies per convidar-me i una abraçada també a totes les cornelletenques que dia a dia combateu el feixisme des de casa vostra. Gràcies. Sí. Buenas tardes, buenas tardes, compañeras, compañeros. La verdad es que para mí es un honor estar aquí en Cornellá, en Cataluña. Para nosotras, para las andaluzas y andaluces combativos, la República de Cataluña, le pese a quien le pese. Y yo estuve aquí en su día, el 1 de octubre de 2017, hace ya algo más de un año, porque ahora mismo corremos el peligro de que nos roben las poquitas libertades que tenemos. Libertades, y yo aquí no vengo a dar ninguna lección porque la verdad es que estáis siendo ejemplo de esa lucha por la libertad, por la democracia real, por la república. Libertades que nos están robando, que nos están arrebatando aquellos que nunca creyeron en la democracia y que ahora se llenan la boca con ella. Por eso estuvimos aquí, y yo quería empezar por aquí, el 1 de octubre de 2017, como estamos aquí hoy, como hemos estado muchas veces, y me alegra ver a compañeros como Pedro, que lo he visto llegar por aquí, y como estaremos tantas veces sea necesario, esperemos que muchas más, por la lucha por la fraternidad, esa lucha que supere los típicos tópicos tan asquerosos que siembran tanta desigualdad, que tratan de dividirnos y que creemos que es fundamental que entendamos de que el camino que emprendemos es un camino difícil, es un camino duro,
pero es un camino necesario. Hoy la lucha por el antifascismo, esto que nos trae hoy aquí, más que una lucha, es una necesidad. Es una necesidad porque nos pintan, y lo han dicho los compañeros y las compañeras, nos pintan discursos fáciles de que aquí vienen a robarnos el trabajo o de que vienen a quitarnos el estado de las libertades, pero realmente aquí ni en Cataluña, ni en Andalucía, ni en ninguna parte del mundo nunca sobraron personas, porque las personas lo que tenemos son nuestras vidas, nuestros cuerpos, para ganarnos nuestro pan, y las mismas personas que hoy vienen a ganarse un pan aquí a Cataluña o Andalucía o a otras partes del mundo son de la misma manera que vinieron nuestros abuelos, nuestras abuelas, aquí a Cataluña o a otras tantas partes de Europa o allí donde ha hecho falta por ganarse un pan. Es por esto que es necesario hacer frente a estos discursos populistas, que los populistas son ellos, los de derecha, porque corremos el peligro de que cuando nos demos cuenta nos hayan atropellado, nos hayan pasado por encima. Estos discursos populistas que nos pintan que los peligrosos son los de fuera, y yo digo que no, que los de fuera siempre vinieron a enriquecer, a generar cultura, a generar progreso, a ayudar en lo que pudieron, y que los peligrosos realmente son los que vienen armados con pistolas, que vienen de fuera. Sobran chulos a caballo, sobran chulos de fuerza de ocupación con esposa, con pistola, sobran aquellos que vienen a imponernos las leyes, sobran aquellos que vienen a prohibirnos que hablemos en las plazas públicas y que cada cual se lo tome como quiera, y los que por supuesto no sobran son aquellos que alzan la voz por un mundo mejor y más justo. Yo hoy quiero hacer aquí una defensa en nombre de la Andalucía combativa, del Sindicato Andaluz de Trabajadoras y Trabajadores, una defensa por la libertad de los presos políticos. Hoy aquí nos faltan compañeras como Ana Gabriel, nos faltan compañeros y compañeras que están exiliados y que están presos, que están encerrados por el Reino de España, el Reino de España. Yo no hablo catalán y lo respeto y os atiendo, pero tampoco hablo castellano y muchas veces nos denigran. Yo hablo un perfecto andaluz. Decir a ese Reino de España, y no lo digo por cualquier cosa, que nos niega cualquier libertad, incluso la de expresarnos como nos enseñaron nuestras madres, nuestras abuelas, como siempre supimos expresarnos con mayor libertad, y que nos niegan desde la libertad hablada hoy aquí en público hasta la libertad más pequeñita, más cercana, como es el defender nuestra cultura. Hoy aquí en Cornellá, hoy 25 de enero de 2019, es más necesario que nunca que sigamos defendiendo lo nuestro, que sigamos defendiendo lo poquito que todavía nos queda y sigamos defendiendo la libertad, porque es lo más sagrado que tenemos. Porque sin libertad, y muchas veces se llenan los grandes políticos, se llenan las bocas de grandes palabras, de palabras grandilocuentes, pero libertad que si tenemos, que nos están robando, que nos están arrebatando, como les pasa a nuestros hermanos y hermanas, como decíamos, de Ana Gabriel o Junquera o el largo etcétera, que nos están arrebatando, no tenemos más remedio que seguir peleándola como siempre lo hicimos, en las calles. Y ante esto, la verdad es que desde Andalucía mostraron nuestro apoyo más solidario, como decía, reconocer vuestro autogobierno, vuestra legitimidad, vuestra soberanía, y deciros que estamos a vuestro lado. Es verdad que vienen con muy mala leche, y lo digo como lo siento. Vienen con muy mala leche aquellos que nunca creyeron, como decía en un principio, que nunca creyeron en ninguna democracia y que ahora lo utilizan contra el pueblo. Vienen con mala leche y con todo el ansia de robarnos todo. El fascismo es la expresión violenta del capitalismo, no lo olvidemos. Por eso el Sindicato Andaluz de Trabajadoras y Trabajadores nos autodenominamos y luchamos como un sindicato anticapitalista, porque pensamos de que tenemos un enemigo común que es el sistema capitalista. Y también nos pintan aquel mantra, nos suelen pintar desde las televisiones, para dividirnos también,
Y mucha gente de la izquierda española se lo cree, de que los nacionalismos llaman, o que el independentismo ahora nos pintan que es algo burgués. Y yo digo que no, que ojalá estos que llaman burgueses, ojalá la izquierda española hubiera tenido una décima parte de la valentía que tenía el pueblo de Cataluña en la defensa de sus derechos y de sus intereses. Ojalá esa izquierda española hubiera sido tan valiente para el 1 de octubre no ponerse enfrente de las urnas y haberse puesto al lado del pueblo trabajador. Yo el 1 de octubre vi a jóvenes, a partir de los 18 años, hasta gente de mediana edad, gente mayor, y lo digo porque teníamos la intención, nos llamaron los compañeros de la IAC, en nombre también de Omnium, que nos pusieron en contacto con ellos, para dar nuestra versión de lo que pasó el 1 de octubre. Nos iban a llamar como observadores internacionales, como observadores del proceso democrático que hubo aquí en Cataluña el 1 de octubre. Y ahora nos dicen, ya lo sospechaba, nos dicen que no quieren aceptar esos observadores internacionales. ¿Qué temen? Ahora estos mismos se van a dar lecciones de democracia a Venezuela, se van a pedir urnas en Venezuela, cuando allí había urnas y había una fuerza democrática que ha ganado en las urnas, decirlo alto y claro, porque parece que algunos no se enteran. Van allí a pedir urnas, a pedir los observadores internacionales, cuando aquí, en su España la que nos dicen de su Constitución, están negando que haya personas de aquí, de Andalucía, de Euskal Herria, de Galicia, de Vallecas, o que vengan de Irlanda, que también estuvieron, o que vengan de Puerto Rico, que también estuvieron, o que vengan de Venezuela o de Francia, cientos de observadores internacionales para que demos nuestra versión de lo que aquí pasó. Aquí hubo, bajo mi punto de vista, claramente dos bandos. El bando que defendió la democracia y que la ejerció, y el bando que la negó y la reprimió, y que también cayó y otorgó. Ante esto, y hay que decirlo tal y como es, porque la historia nos pondrá a cada uno en su sitio, y la historia, como decía Fidel Castro, un grande, nos absolverá a los que nos tiene que absolver. La historia absolverá a los presos políticos de hoy, que están presos por luchar por la libertad. Y nos pintan de que no podemos luchar por la independencia o por el antifascismo, que van de la mano, desde el marco de la ley del régimen del 78. Y yo les digo a esos defensores ahora de esas leyes, ¿dónde estaban? ¿Dónde estaban en el cumplimiento de esas leyes cuando pedíamos vivienda y parábamos los desahucios? ¿Dónde estaban en la defensa de esas leyes cuando pedíamos tierra y libertad? ¿Dónde estaban en la defensa de esas leyes cuando están asesinando a nuestras compañeras, mujeres, que las están asesinando el terrorismo machista y miran a otro lado? ¿Dónde están esas leyes a la hora de defender a los pensionistas? ¿Dónde están esas leyes a la hora de defender un sistema justo y equitativo? Ahora se cogen a las leyes, ahora nos vienen con el marco de la ley, pero es que es más. Yo hago una llamada a la reflexión a toda aquella persona que se considere de izquierda, sea del sentimiento que sea, porque a la izquierda somos muy amplias, pero que se considere de izquierda. ¿Qué clase de cambio real, qué clase de democracia real se ejerció desde el marco de la ley del sistema opresor que estaba castigando a los pueblos y a las personas que vivían en él? ¿Qué clase de democracia vamos a reivindicar dentro de unas propias leyes de la Constitución, que algunas estarán bien, pero otras están hechas para encarcelarnos? De una Constitución que viene heredada de un franquismo manifiesto, de un golpe de Estado que dieron en el 36, que vencieron en el 39 y que se ha perpetuado hasta el 75 y hasta nuestros días. ¿Qué clase de democracia vamos a tener si esa democracia, como decía el compañero también, viene heredada de aquellos lodos? Por eso no tenemos más remedio que ser antifascista, porque ser antifascista hoy es tener un compromiso democrático con el mañana, es luchar por estos niños que de hoy aquí, estas niñas, porque tengan un futuro mejor que el que tenemos nosotros y nosotros hoy. Es luchar porque no nos encierren por pedir república de Cataluña, pedir república en Andalucía, o aquellos que quieran pedir república en España, que todas son legítimas, pero que a nadie nos corten ni nos nieguen la voz. Es por esto
que hoy estamos aquí. He venido con mi hermano que está por ahí sentado, que es albañil, que se gana su pan con 26 años, con el sudor de su frente, aunque nos los quieren negar en Andalucía todos los días. He venido y hemos recorrido más de 1000 kilómetros y mañana nos marcharemos. Visitaremos un compañero que está emigrado aquí en Cataluña con mi edad, con 28 años, que se está buscando aquí el pan. Pero vendremos las veces que haga falta, vendremos las veces que sean necesarias, para que se entere quien se tenga que enterar que aquí todos no somos iguales en el sentido de consentir las barbaridades que están haciendo con su Estado de Derecho. Estamos padeciendo, y hay que decirlo alto y claro, el sistema penal judicial del enemigo, el sistema penal y judicial de una clase burguesa, la española, la del régimen del 78, la de los Borbones, y hoy lo digo aquí también alto y claro, jaque al rey, república, que se vayan los Borbones, la de esos Borbones que también están machacando al pueblo trabajador. Y en este sentido, decirlo las veces que haga falta, aquí está nuestra voz, aquí está nuestro sentimiento como andaluces y andaluzas, desde el máximo respeto a vuestro pueblo, a vuestro país, a vuestra nación, a Cataluña, y sobre todo en el sitio en que nos encontramos, este homenaje a un grande como Lluís Companys, que nuestro padre de la matria andaluza, Blas Infante, visitó en varias ocasiones en prisión, porque entendieron en su día, como tenemos que entender hoy, que la lucha antifascista, desde el respeto a toda la soberanía, desde el respeto a todos los pueblos, es una causa común que nos tiene que unir, para derrocar, para echar de una puñetera vez a estos fascistas que nos están condenando todos los días a la precariedad, a la miseria y a la negación de nuestros derechos fundamentales. Cuando pase el tiempo y miremos atrás, como decía antes, habrá que ajustar cuentas, al menos pedir responsabilidades a esos que se erigieron como la izquierda y que ahora mismo están mirando a otro lado. Todavía están a tiempo de ponerse al lado del pueblo, de ponerse al lado del que sufre, de ponerse al lado de los presos políticos, de ponerse al lado de los pueblos que piden justicia y libertad, pero justicia y libertad real, de los pueblos que ejercen la democracia, que ejercen la insumisión. Y desde el SAT lo tenemos claro, desde mi sindicato lo tenemos bastante claro. Nos perseguirán, por supuesto, vendrán a por nosotras y a por nosotros. En este momento, yo mismo estoy en busca y captura por ejercer la insumisión, la desobediencia civil pacífica. Pero bueno, no nos escondimos nunca, no se escondió Lluís Companys, no se escondió Blas Infante, no se han escondido nuestras compañeras y nuestros compañeros que están luchando, y no podemos escondernos nosotras y nosotros. Tengamos la edad que tengamos, vengamos de donde vengamos, porque nuestro único delito, el mío al menos, y el de muchas de vosotras y vosotros, es pedir justicia, democracia y en mi caso tierra y libertad, para desahucio pacíficamente. Ese es nuestro delito. Nuestro delito es pedir que las leyes sean para el pueblo y no para los cuatro poderosos, los cuatro burgueses, no para los borbones que siempre salen impunes. Esos son los que sobran, los que ponen leyes que luego, cada vez que les conviene, las utilizan a su favor y las utilizan contra el pueblo. Por ello, compañeras y compañeros, nosotros allí lo tenemos claro, estamos intentando hacer un frente común de toda la izquierda que sea capaz de hacer frente al fascismo, que esos son los ilegales, los que ejercen en contra de los derechos humanos, los que excluyen, los que no tienen sentimientos, y ante eso vamos a poner toda nuestra reverdía, por supuesto, nuestra acción directa, pacífica, no violenta, pero ahí estaremos. Como habéis estado ustedes, estaremos a vuestro lado las veces que haga falta. Por ello, compañeras y compañeros, buenas tardes, aquí lo dejo. Visca Cataluña Lliure, viva la lucha de los pueblos, viva Andalucía libre y viva la clase trabajadora. Que nunca nos pisen un derecho con nuestro silencio. Aquí estaremos en pie, porque la lucha es el único camino, nunca nos regalaron nada. En las calles tenemos que conseguir lo que nos roban en los despachos. Vamos para adelante y seguimos en pie. Bé, bon dia a totes.
Per part d'Alternativa d'Esquerres jo he fet la Meri, però insistia en l'agraïment perquè un dissabte de gener al matí ens puguem trobar aquí, l'agraïment també molt especial a l'Òscar i al Jesús, també a la Núria que ens demanava que la disculpéssim perquè té altres responsabilitats i també culpa nostra que anàvem amb una miqueta de retard. I ara segurament ens queda el més difícil i el més complicat, que és veure com ara i aquí construïm aquesta lluita antifeixista, com ara i aquí plantem cara a aquest feixisme i a totes les negacions totalitàries de drets, dels drets de la classe treballadora, dels drets de les dones, dels drets de les persones racialitzades, dels drets de les persones LGBTI, aquesta greu vulneració tan violenta, i cal baixar-ho i aterrar-ho a la realitat. Creiem que segurament en l'acte d'avui hem pogut fer una molt bona anàlisi de quina és la realitat, de com ens afecta aquest feixisme, i algunes companyes també han començat a plantejar algunes línies d'actuació que també podem començar a desenvolupar ara i aquí a Cornellà. I aquesta era una miqueta la idea de l'acte, que ens poguéssim trobar. De fet, la idea és que tot seguit a les intervencions i acabarem aviat que puguem gaudir d'una mica de música i d'un vermut, perquè puguem continuar parlant, perquè puguem continuar teixint xarxa i perquè puguem, en un entorn informal, distès, començar a parlar o continuar parlant de com plantegem aquesta alternativa. Una alternativa a un feixisme que molts cops veiem com aquests grupuscles violents que definia també el Jesús, i sense ànim de relativitzar, també hem de dir que malgrat que han estat potenciats darrerament, com s'ha explicat molt bé, són uns grupuscles que han existit sempre. Són unes cèl·lules violentes que han existit sempre, com les que van assassinar a Guillem Agulló pel simple fet de ser militant de Maulets, com les que van assassinar a Sònia Rescalvo pel simple fet de ser una dona trans. També ens espantem i ens alarma l'expressió institucional d'aquest feixisme i ens preguntem què ha passat ara a Andalusia amb Vox, però també hem de dir d'una manera molt clara, no és altra cosa que el que ja hem patit aquí a Catalunya. Recordem que aquí a l'Hospitalet, Plataforma per Catalunya fa no res tenia 2 regidors, que a Sant Boi en tenia 3, que en aquesta ciutat a Cornellà aquest partit feixista es va quedar només a 8 vots d'entrar, i perquè van fer un front comú antifeixista per aconseguir fer un recompte net i que no poguessin entrar a l'Ajuntament de la nostra ciutat. Per tant, és un problema que també hem patit aquí i que la lluita unitària des de la base ens ha demostrat com li podem posar el fre i com li podem parar la seva actuació violenta, sigui des del carrer, des d'aquests grupos, que sigui des del vessant institucional. Com deia, hi ha moltes vies, hi ha algunes que apostem pel municipalisme. Pel municipalisme entès no només com la lluita institucional, creiem que no tot acaba i comença la lluita institucional, creiem que és una eina més, per això algunes apostem per treballar des de l'Ajuntament per canviar la realitat, però creiem que hi ha moltes més coses més enllà. En aquest Ajuntament, des d'Alternativa d'Esquerres, hem defensat postulats antifeixistes d'una manera molt clara, vam aconseguir aprovar moltes mocions i moltes propostes d'actuacions que evidentment el govern municipal del PSC no vol tirar endavant perquè té una manca absoluta de voluntat política de tirar endavant. Hem parlat de campanyes antirumors per desmuntar aquests rumors racistes que volen fracturar aquesta societat i dividir-nos en funció del nostre origen, de la nostra llengua o de la nostra religió. Hem presentat també i hem proposat actuacions en matèria de defensa dels drets de les dones i del col·lectiu LGBTI que també han quedat en paper mullat, però creiem que el més important no és només això, que quedin en paper mullat, sinó també l'actuació explícita en contra d'aquelles que ens organitzem, la persecució d'aquelles que plantegem alternatives. I això ho venim patint per part d'aquest Ajuntament. Quan organitzem un acte antifeixista en una plaça, també patim aquesta persecució. Per tant, no és només un paper passiu, sinó també un paper molt actiu en contra dels que defensem els drets de la majoria social i els drets també d'aquells col·lectius minoritzats que el sistema capitalista ha ubicat en una situació de subordinació. I per tant, hi ha moltes alternatives. Hi ha companyes que ens donen exemple de com construïm alternatives des del sindicalisme, des del sindicalisme combatiu com les companyes del SAT o com les companyes aquí de la COS, de la CGT o de la IAC. Companyes que també ens donen exemple de com construïm alternatives des del periodisme. També és una arma molt important, poder plantejar
alternatives des d'aquest àmbit i de fet ens han deixat les companyes de la directa aquí uns butlletins que segurament podreu compartir, podreu fullejar i que també ens donen una visió molt concreta del món que no ens donaran les elits, que no ens donaran els mitjans de l'IBEX i que és molt interessant que compartim i que socialitzem. I és molt important també que fem aquesta feina de carrer, no? Que ens trobem aquí amb les places però que també ens trobem amb les veïnes, que ens trobem als mercats, que ens trobem a tot arreu per desmuntar aquests rumors. Ara ens deien, vam dir que l'Ajuntament fes una campanya antirumors racistes i no la vol fer. Doncs segurament una molt bona manera de combatre el feixisme és autoorganitzar-nos i plantejar aquestes campanyes des del carrer. I des del carrer de forma molt ben organitzada, no? I Unió contra el feixisme i el racisme doncs va ser un exemple i és un exemple de la lluita contra el feixisme institucional aquí a casa nostra, però també, com deia, en aquell àmbit més informal, quan ens trobem amb les veïnes, és un molt bon lloc per començar a socialitzar discurs i per començar a desmuntar aquests tòpics. No pot ser que es parli a la babalada que hi ha 55.000 immigrants il·legals que no se sap d'on surten ni quina és la seva situació. No pot ser que se'ns digui que un 70 o un 80% de les denúncies per violència masclista són falses, quan és evidentment fals tot aquest discurs, però aquest discurs va calant, i va calant també en aquesta ciutat, malauradament. I quan parlem d'expressió institucional del feixisme, molts cops ens oblidem també, i ha sortit també perquè la relació amb el Partit Popular i amb Ciutadans, en aquesta ciutat la campanya del Partit Popular per les municipals era el no a la gran mesquita de Cornellà. Aquest era el lema, no tenien cap lema de ciutat, cap altre que un lema profundament racista i de persecució d'un sector de la població de la nostra ciutat, més enllà del paper que creiem que segurament poden tenir les religions en general, que aquest és tot un altre debat. Creiem, per tant, que hem de sortir d'aquest acte i per tant ho deixaria aquí amb espais per continuar parlant, amb voluntat d'actuació i de combatre tota aquesta violència material i verbal i de rumors i de pensament que es produeix també en la nostra societat, malauradament. Moltes gràcies.